Les piscines descobertes del municipi ja es troben en ple rendiment durant aquests dies en què les altes temperatures i la calor són els principals protagonistes. Així, una bona manera de refrescar-se és prenent el bany a les piscines dels pobles de Vandellòs, Masriudoms i Masboquera. Els horaris d'obertura són de dilluns a divendres de 12 a 3 de la tarda i de 5 a 8. Pel que fa als caps de setmana, les piscines romanen obertes d'11 a 2 quarts de 3 de la tarda i de 2 quarts de 5 a 8 del vespre. L'entrada puntual té un cost de 3 euros, però també es poden fer abonaments amb descomptes especials per a les persones empadronades al municipi. El proper cap de setmana, 6 i 7 de juliol, arriba una de les iniciatives solidàries a les piscines municipals, com és el Mullat per l'esclerosi múltiple, al qual s'ha adherit un any més l'àrea d'esports i que es durà a terme a les tres piscines municipals descobertes i a la piscina coberta de l'Hospitalet de l'Infant. Els interessats hi poden col·laborar fent piscines, adquirint material de marxandatge o bé realitzant algun donatiu.